Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. La referència festiva d'este cap de setmana són les festes de moros i cristians d'Oliva, no només de la població del municipi d'Oliva, sinó de municipis de bona part de la Safor que aprofitaran el cap de setmana per anar a divertir-se, a disfrutar de moros i cristians. Què farà l'oratge? Fer-nos patir, perquè després de setmanes de monotonia, de pocs canvis, sembla que la situació meteorològica té tendència a estabilitzar-se de cara a les pròximes hores. De fet, la previsió de l'oratge per a Oliva des d'avui dona un oratge més inestable, més insegur. Avui, de bon matí, ja hem tingut el cel més ennuvolat. No descartem que a última hora del dia, fins i tot, puguen registrar-se algunes precipitacions. Temperatures no massa altes, al voltant de 28 graus la màxima, ambient bascos, i entre esta nit, matinada i demà a primera hora, podem tindre algun ruixat que mantindria les temperatures mínimes al voltant dels 24 graus i la màxima de demà al voltant dels 27. Sembla que al llarg de la vesprada de demà el ratge acabarà escampant, acabarà imposant-se el sol i pujaran les temperatures de cara al cap de setmana. Per tant, les fetes comencen mirant al cel, veure si plou, si tenim alguna precipitació, esperem que no siga massa important. A les imatges del satèl·lit Meteosat hem de destacar els ruixats que tinguérem ahir en punts d'Aragó, dels Pirineus, nuvolades que anaren desplaçant-se cap al centre del continent europeu i deixant-se lliure de núvols a bona part de la península. Però hem de fixar-se en aquests núvols en forma de borregueig, que no és més que un embolsament d'aire fred que es despenja des del nord de la península i serà el que afavorirà l'entrada de núvols, la formació de núvols de més inestabilitat i de tronades a partir de la vesprada i sobretot demà divendres. Veiem en l'ampliació en el canal visible com tenim un flux de vents i de núvols que arriben des del nord-est carregat d'humitat i este matí ja el cel estava prou ennuvolat a bona part de València, del nord d'Alacant, serà aquestes zones on també el dia serà més fresquet per estar més ennuvolat durant tota la jornada i veurem com van evolucionant els núvols per veure on deixen aquestes precipitacions. Les temperatures mínimes de la nit han baixat lleugerament en punts de l'interior, situant-se en els valors més baixos al voltant dels 15, dels 16 graus, han arribat fins als 19 graus en algunes zones més centrals de la comunitat i després ja des del centre cap a la costa ambient tan bascós i tan calorós com aquestes nits, temperatures que no han baixat en tota la nit, dels 23, 24 i 25 graus amb moltíssima humitat. Així a la Safor, les temperatures mínimes, les més altes al voltant d'aixòs 24 graus de la ciutat de Gandia o d'Oliva, 23 hem tingut a Tavernes de la Valldigna i a Bellreguard, 22 a la Font d'en Carròs i 10 graus assegura la temperatura mínima, la més fresqueta, la més baixa de la Safor, registrada a Barx. L'oratge del cap de setmana el comentem després d'un segon eix de publicitat. Als amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es.
Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. L'horatge marcat per la inestabilitat en l'esquema de la situació meteorològica hem de fixar-nos com fins demà a migdia tenim esta línia d'inestabilitat que indica que l'horatge serà molt variable i molt insegur, no plourà a tot arreu però podem tindre pluges a bona part de la comunitat valenciana. Les temperatures tenen tendència a baixar, per una banda veiem en el mapa de 1.500 metres d'altura com tenim colors més clarets tirant a groc al nord de la península, les temperatures difícilment sobrepassaran els 23-24 graus, temperatures fins i tot una miqueta més altes al centre peninsular, on tornen a veure colors prou foscos i així al litoral mediterrani estem entre una zona i l'altra amb temperatures lleugerament més baixes, sobretot si tenim més núvols, més inestabilitat, veurem més el sol i no pujaran tant les temperatures. Amb aquestes condicions, demà precipitacions pràcticament a tot el nord de la península, a Galícia, el Cantàbric, el País Baix, amb tornades especialment a partir de migdia que afectaran el nord-est i també pot ser la comunitat valenciana. Si tu podem tindre pluges des de primera hora de matí. De fet, el mapa de símbols d'ací a la comunitat valenciana es mostra com de matí, fins i tot ací a la Safor, podem tindre alguna pluja, algun ruixat i fins i tot alguna tornada. També en punts de l'interior de València o de Castelló. Un horatge molt variable amb alternança de núvols i clars i amb aquests ruixats dèbils, dispersos com a molt moderats. Sembla que a la vesprada la inestabilitat, els núvols es retiraran cap a l'interior o al nord de la comunitat. Això sí, les temperatures quedaran un poc més baixes i així a la Safor tindrem, sembla, que més estabilitat de cara a la vesprada i a poqueta nit. No obstant, el risc d'incendis forestals és molt alt a tota la comunitat valenciana i cal extremar les precaucions, sobretot perquè anem de cara al cap de setmana i podem tindre algunes tronades. Tronades que el cap de setmana es mantindrien a les zones de més al nord, tant dissabte com diumenge, especialment a Castelló i a València. Les temperatures pujaran dissabte, es mantindrien sense canvis diumenge i dilluns començaríem la setmana amb pocs canvis, sol i possibilitat de tronades a les zones de més al nord de la comunitat. Agrosafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor.